L'Ajuntament de Barcelona ha presentat una querella penal contra les filles de Muñoz Ramonet després de detectar que falten més de 800 objectes. Això suposa l'incompliment de la sentència civil que les comprometia a entregar tot el llegat patrimonial que l'empresari va deixar en herència al consistori. Després de l’entrega de les claus dels immobles dels carrers de Muntaner i d'Avenir, la regidoria de Cultura ha fet a través d'un equip de tècnics experts un inventari d'allò que ha trobat dins l’immoble, però també de les absències en la col·lecció que pertanyia a Muñoz Ramonet i que han desaparegut dels dos edificis. En el Palau s'hi ha trobat més de 1300 objectes, però també s'ha constatat que hi manquen aquests més de 800, entre els que es troben diversos retaules gòtics de gran rellevància, així com obres de Goya, Sorolla i Maria Fortuny. És evident que el, que el que falta és el més important, eh, i sobretot el cas que hem pogut documentar fotogràficament aquestes absències, és evident, és evident, eh? I És lògic, vull dir, en aquella casa hi havia una gran quantitat de coses i si s'havia de fer l'esforç de retirar unes coses, doncs es van mirar de retirar les que els hi van semblar de més interès. Clar. La querella penal conté una doble al·legació, una apropiació endeguda d'aquests objectes i una estafa processal en grau de temptativa per haver entregat documentació inversemblant en la instrucció de la causa civil. Quan es posa una querella es posa amb la intenció de suplicar justícia, no? que és el que estem fent. Justícia en aquests moments per nosaltres representa la devolució de, dels actius d'aquestes obres i eventualment la imposició d'una pena. Encara que no fossin de gran valor, que no és el cas, però encara que no fossin de gran valor, són peces que han de ser de l'Ajuntament de Barcelona i per tant han de ser de, tota la, de tots els ciutadans de Barcelona. No? I que per tant l'Ajuntament de Barcelona batallarà fins al final, fins a l'últim moment, per aconseguir el retorn que entenem que són unes obres d'art que pertanyen als ciutadans. Actualment l'Ajuntament està restaurant les escultures que es troben en el jardí de la finca i adequant l'exterior per permetre la seva obertura al públic que es preveu que es produeixi properament.